Hola, molt bona nit. L'esperit de superació pot fer reals idees que semblen poc assenyades. 30 minuts segueix avui una petita odissea humana i empresarial molt peculiar, tant pels seus protagonistes com pel lloc on passa. És una idea que va sorgir d'unes vacances a Cuba d'un grup de discapacitats de Girona. A Cuba no es fan cadires de rodes i es calcula que se necessiten entre 60 i 100.000. Ara, el grup de Girona, que va començar enviant cadires usades, vol fer realitat una tasca enorme, posar en marxa a l'illa del Carib unes fàbriques de cadires de rodes. El que veuran és el resultat de l'intent, les dificultats i les alegries per fer realitat el projecte, que demostra que amb voluntat podem ser capaços de tot. Bon dia. Això és una escola en desús de Sarrià de Ter, al costat de Girona. Un grup de discapacitats amics seus la fan servir de base logística d'un projecte de cooperació amb Cuba. I això són peus de nois. Peus, cames, pròtesis. Són pròtesis. Estan ja desmuntades, s'han d'acabar de desmuntar. Es preparen per omplir un contenidor amb material per a discapacitats cubans. Cadires de rodes usades, roba, algun ordinador... És un grup peculiar, meitat colla d'amics, meitat ONG. He instal·lat el Word, he instal·lat el Photoshop, he instal·lat el DVD, tot està configurat, funciona bé. Tu busques coses que t'emplenin la vida, coses que t'hi trobis a gust fent-les, que no te serveixen ni per guanyar-te la vida ni a vegades per aprendre gaire res que et serveixi. Home, t'emboliques amb això una mica estirat pel fet del col·lectiu, de què pertanys un col·lectiu, vulguis que no, que tenim unes necessitats específiques, el fet de ser discapacitat, doncs, ja és una cosa que fa que contactis amb més naturalitat amb els discapacitats d'allà. Em vaig cremar, vaig tenir pues, això, no? un greu accident de treball i vaig estar doncs, molt de temps ingressat, vaig tardar molt a recuperar-me i arrel d'aquí pues, pots acabar doncs, sentint-te molt més útil col·laborant amb aquest tipus de coses. I a més és una cosa que tu coneixes profundament i saps el que t'ha estat faltant i saps el que pots acabar aportant. I és el que més em motiva doncs, en aquest món, la discapacitat. Aquestes dues me les acabaré jo per provar a veure si de dos, aquestes dues en faig una perquè no funcionen bé. Vale. Aquestes pròtesis usades les han portat a Joan Soler, un ortopeda de Girona, perquè les posi a punt. Ell ja ha estat a Cuba amb el grup i coneix les necessitats i els problemes que hi trobaran. També anirà al pròxim viatge que estan preparant. No crec que tinguin cap problema a l'hora de fer pròtesis, vull dir, de fet em vam estar veient com els feien bé. El que sorprenia a vegades és que veies que, doncs, que tenien peces com aquestes, però els faltaven, doncs, no tenien, per exemple, ni loctite, ni coses molt, molt bàsiques, com pot ser doncs, teixit de cotó, resina. No tenien, vam estar en una fàbrica de sabates, no podien treballar perquè no tenien cola. Aquesta habitació superpoblada és la seu d'aquest col·lectiu i la redacció d'una publicació. De fet, l'origen del grup, que es diu GERT, grup editor de la revista del Discapacitat, és la revista L'Atípic, que fan aquí i que parla del món de les minusvalideses. T'habrá comentado ya, ahora a principios de julio, si todo va bien, saldrá otro contenedor. Esperamos cuando nosotros lleguemos a finales de agosto, ustedes ya puedan estar trabajando. Porque ahora llegará vía Guantánamo, desde Guantánamo será lo mismo, ya se separará el material y ya se les hará llegar. Pues el 28 de agosto... Ara preparen un projecte que va molt més enllà de fer donacions de material de segona mà. Volen enviar peces per muntar a Cuba cadires de rodes i volen acabar fabricant-les totalment allà. Lo que pasa es que estamos pendientes de que nos lleven unas piezas para la silla que tienen que venir de Chile. A ver, ara lo principal és més cadires per muntar, per seguir ensamblant més components. Volem enviar materials, el que és barra de tubo, el que és la lona per als tapissats, enviar l'enrotllo, i volem enviar pols de plàstic, però això seria l'hòstia, sí. Si arribéssim aquí, però pols de plàstic per fer la part de les peces de plàstic i injectar-los. L'empresa Lifante és el principal fabricant de cadires de rodes de Catalunya i fa temps que col·labora en aquest projecte. L'any passat ja van enviar material perquè muntessin a Cuba algunes cadires. Ara han millorat el model que volen fabricar allà. Perquè es vegi l'angle. No, que hem fet unes modificacions respecte a la cadira que fèiem, que fem per aquí,
perquè la d'aquí dona més possibilitats, però poder a vegades a nivell de resistència és una mica més fluixa que la que estem fent per Cuba, que és una cadira molt més resistent. La finalitat final és poder construir aquesta roda, el que és bàsicament amb motlle de plàstic, però és la cosa més difícil. Fer una roda a Cuba serà complicat. Per això van a demanar assessorament a Maven, una empresa de plàstics. Per fer aquesta peça caldria tenir els motllos, la matèria primera i les màquines injectores adequades. Olguin és una antiga fàbrica d'ajudes tècniques i equips ortopèdics. I en allà sí que tenen una certa maquinària. D'entrada, no sé, tenen un torn. Aquest torn, per fer un motllo petit sí, però quan parlem d'aquest motllo no. No. Aquest no, perquè és massa petit aquest torn per fer això. Vale, quin cost ens podríem estar parlant? No de fer el motllo, de lo que seria les peces de ferro, tot el... Bueno, ja, això, tranquil·lament, el material sol per fer aquest motllo pot valer, sense exagerar, uns 15.000 euros. 15.000 euros? A Cuba, probablement, no trobaran una empresa com aquesta, ni maquinària tan moderna i tan gran. Tot aquest gruix que hi ha aquí dintre, tot això és el motllo. I aquí dintre val molts cèntims, perquè dintre hi van els expulsors, la forma de la peça, tota una sèrie de coses. La conclusió és que tot és encara més difícil del que semblava, però el director de l'empresa s'ha ofert per anar a Cuba i assessorar-los tècnicament. Ha arribat el dia de carregar el contenidor que enviaran a Cuba. A la fàbrica Elefante els subministren material per fabricar 300 cadires de rodes, el doble de l'enviament de l'any passat. Tot plegat ho financen amb subvencions públiques i d'alguna entitat privada. Porto 2 hores fent col·locació perquè no hi càpiga absolutament res. Està tot enteixonat a puesto. Al final, en aquest contenidor, no hi cabrà tot el material de les diverses donacions que han rebut. Fins i tot n'hi ha d'última hora. Uns dies després enviaran un altre contenidor més petit. Ha arribat el dia de viatjar a Cuba. Al nucli de persones que porta el projecte s'hi ha afegit una colla d'amics, fins a un total de 20 persones. Estimados pasajeros, les informamos que lo que están observando en estos momentos no es humo, sino aire condensado proveniente del sistema de calefacción. Es completamente normal y desaparecerá. El grup ja és ara en un vol interior cubà. Un vell bimotor els porta a Nueva Gerona, la capital de l'illa de la Joventut, que és una ciutat agermanada amb Girona. Buenas tardes a todo el mundo, ¿eh? Buenas tardes. Hemos llegado los notarrones de Cataluña. Venga, maricones, que tenéis menos fuerza. Anda, ya. No és el primer cop que venen aquí, perquè hi tenen un projecte que finançarà l'Ajuntament gironí. I com a cada lloc on van, tot comença amb una llarga reunió molt formal amb moltes autoritats. Hi ha cerimonial i grans paraules, però les coses concretes es resoldran després, en petit comitè, trobant la persona clau. Aquí, com a gentilesa especial, els tenen preparada una sorpresa musical. L'Associació Local de Discapacitats tenia en aquesta illa un taller d'integració laboral. Han demanat ajuda per fer-ne un de nou, on farien artesania de marbre. Els gironins finançaran l'adaptació del local i la maquinària i els ajudaran a comercialitzar a Catalunya la producció que facin. Però tot ha d'estar llest en 3 mesos, i això pot ser difícil. Qui em va subministrar els recursos? El cemento, la teja, o sea, salir con nombre para que después no esté el que se me quedó en el aire como he quedado siempre. ¿Quién va a dar la taza del baño? Bueno, fulanito y tal. Que aparezca en un acta con una relación, con documentos y con nombres y apellidos. Y si fulanito no cumplió, bueno, hay que buscarlo hasta que cumpla. El que hi ha és que hi ha molts organismes i tots s'han de posar d'acord. Nosaltres acabem de rebre doncs, aquests 20.000 euros.
El que passa és que ens està acabant l'any, vull dir, estem en el setembre. El més important és que de cares al desembre, perquè tanqui, diguem, l'any, hauríem de tancar aquests pressupostos. Tot és una mica burocràtic, molt quadriculat, però després, a l'hora de la veritat, vas veient que si tu estires el carro, ells t'han de seguir, no? El primer cop que hi vaig anar sempre ho he dit, sort que vaig estar 2 mesos, perquè si hagués estat 15 dies potser no hagués tornat mai més. Perquè arribes i t'emportes una impressió de les coses, però quan vas tornant, quan vas coneixent, quan vas veient les coses d'una altra manera, tot té mil matisos, no? I després de moltes voltes igual tornes a pensar igual que al principi, no? En aquest taller de la ciutat de Guantánamo hi treballen normalment una 80ena de discapacitats. Ja hi han arribat les caixes amb el material per fabricar una part de les cadires de rodes. El grup de Girona i els empresaris que els acompanyen s'han hagut de posar a la feina. Bé, està tot més o menys bé. El que passa és que s'han barrejat coses del Guinam Guantánamo, però bueno, ja va passar l'altra vegada, és normal. És ple estiu i la calor és intensa. La feina comença explicant el nou model de cadira que l'Ifante ha dissenyat per a Cuba. ¿Ves? El tubo pasador que antes es lo mismo. Este sistema es el mejor. Es el mejor. Porque en el campo no tenemos pavimento, todo es montaña. Este sistema es el mejor. Però hi ha una pega. Avui no es treballarà perquè la majoria del personal encara està de vacances. A ver con esta mano, ¿está costando un poco más? No, bien. En comptes de començar a fabricar, adaptaran les cadires reciclades, que també han portat, a les necessitats dels nous usuaris. Molts d'ells fa anys que n'esperen una. Aquesta, al ser una mica reclinable, li va millor. Se li adapta més al cos per ella. Tindria que ser una mica més petita, però ja li va bé. Siempre he tenido que cargar con ella, porque tampoco tuve la oportunidad de tener coche. Esa es su pierna, la silla es su pierna. Y para yo poderme, para poder facilitar mi vida, pues yo tengo que tener una silla, porque sin la silla yo no puedo andar con ella. Venga, Julia, vamos para atrás. Vale. ¿Sí? Dale besita a la mamá. Qué guapa eres. ¿Qué te emociona? Cony, perquè veus... Espera. Tant no. Veus els resultats. I veus que el que fas pues, va directament, que té un... Clar que emociona. I a la tarda, el de l'acte d'entrega, ja serà l'hòstia, ja n'hem viscut un i... Tot aquest projecte es va iniciar amb l'amistat del grup amb famílies i discapacitats cubans, que ara els acullen en cada viatge. En la festa d'aquesta nit han sabut que el protocol cubà dels pròxims actes oficials els posarà en un compromís. El himno cubano y el himno español. Y ya están pidiendo toque donde están los salvadores. ¿L'hem portat? Gravo això, eh? No ens sabem el català, els segadors. De fet, el primer amic del grup a Cuba i qui va rebre la primera cadira de rodes va ser Euclides, el que anima la festa cantant cançons dels anys 60. La xafogor ha esclatat en un xàfec tropical. L'acte de lliurament de cadires que es volia fer a l'aire lliure s'haurà de fer dins del mateix taller. Este proyecto puntualizar un poco que era una utopía en el principio. Pensábamos que no sería posible, ya la cosa está muy en marcha, es el segundo envío,
hemos mejorado la silla, hemos echado adelante diferentes proyectos como el de prótesis y como otros que tenemos más adelante que tenemos que desenvolupar. De moment s'ha acabat la feina a Guantánamo i el grup es trasllada a Holguín, on es fa una altra part del projecte. Durant la ruta fan un balanç de com estan funcionant les coses. El problema és que aquí no hi ha persones que tinguin facilitat de prendre decisions. Ja se tenen fet un enredo entre ells, de si els ministeris del MINVEC, que és el de cooperació, que si el del PDHL, que és el que col·labora, que és el de Nacions Unides. No saltar-se protocols... Que... Les persones que estan en el CAP, pel sol fet de ser herois de guerra, homes de partit, el que sigui, no es valora per la feina que estan fent, sinó per la postura que han tingut. I la gent que realment treballa són els de sota, els que tenen iniciativa. Els treballadors del taller són els que posen l'esforç. Els secretaris d'allà són els que posen l'empeny. Hi ha un problema que no sé com... És un problema. Jo en diria el síndrome de Papa Noel, que és que no paren de demanar, i clar, quan comences a fer-hi una mica d'amistat, te demanen coses que no són capritxos, no són... Que demanar una cadira de rodes no és un capritxo. Jo no ho dubto, segur que ho necessiten, però a mi m'aturen, jo no puc anar fent una llista a los Reyes Magos. En aquest taller d'Holguín hi fabricaven crosses i caminadors, però fa temps que estava parat per falta de matèries primeres, com moltes empreses cubanes. Es calcula que a Cuba hi ha un dèficit d'entre 60 i 100.000 cadires de rodes. Amb aquest material que porta el grup GERD en faran unes 150 i tindran feina per a un parell de mesos. Aquí estan més preparats que a Guantánamo. Fins i tot tenen una màquina injectora de plàstic. El tècnic vol comprovar si podrien fer algunes peces de la cadira, com ara la roda gran. Ara tu no puedes hacer que... Esta máquina, ya te he dicho, como mínimo tiene, no sé cuántos años puede tener, pero yo nunca había visto una máquina así. Sí que he visto en museos, de recuerdo. Sí. La voy a llevar para allá, para el museo. Así que te da una nueva por esta. Sí, una nueva. Y dásela para el museo. Ya me gustaría llevármela ya. Sí, sí. La cambiamos por otra, como habéis dicho antes. Te la cambiamos y te la mandamos para allá. Pero no cabría la máquina que quiero enviar. Aquí no cabe. No, el tema de la roda rosa es muy difícil. Molt difícil. Primera, perquè ha sigut una màquina molt gran, no? Tal com comentem, parlem d'una màquina de 1.000 i pico de tonelades. Jo inicialment no ho veuria massa correcte perquè no estan ben preparats. Como 3.25. La nostra finalitat és que en tots aquests tipus de projectes que hem començat doncs acabin creant una roda de que nosaltres ens puguem desinvolucrar completament i que allò tingui el mateix curs, no? El que li diríem una sostenibilitat. Que de moment estem fent el que és això donatiu, perquè purament és un donatiu, ja sigui d'una peça o sigui d'una cadira, si la finalitat és que no creï una dependència d'això. En una temporadeta és fàcil poder veure la cadira produint-se allà integralment. Però també el que dèiem, no? Hi haurà d'intervenir tanta gent, tanta indústria, serà tan difícil de coordinar que se'ns queda grans, no? I el proper pas és això, parlar amb el Ministeri de Treball i Seguretat Social, que si veuen el projecte interessant, com em sembla que és el cas, pues, que se n'han de fer càrrec ells, portar ells la coordinació, haver-hi una persona que es dediqui a coordinar aquest projecte des del Ministeri. Corazón del Caribe és un conjunt local
format per discapacitats, que a més són amics de la colla de Girona. Que hay personas que necesitan de la solidaridad y de la lucha, y ustedes son un ejemplo. Nosotros tenemos un cariño por eso, porque cada vez que ustedes vienen, a nosotros nos quedan las pilas nuevas. Se recargan. Per això, cada cop que van a Holguín, pel projecte de les cadires de rodes, la cosa acaba en una festa. Avui és l'últim dia del grup a Holguín. D'aquí han d'anar a l'Havana a fer gestions amb l'administració cubana per trobar altres indústries que puguin col·laborar amb el projecte. Mentrestant, al taller de discapacitats de Guantánamo, el personal ja ha tornat de vacances. Aquí treballen cecs, sords, disminuïts físics, que cobren una mica menys de 10 euros al mes, un sou normal per a un obrer cubà. Fan diverses feines molt simples, pròpies d'una mena d'economia de subsistència. Esto es un vaso. Aquí se vende helado en las calles. Unos carritos pequeños que andan por las calles vendiendo helado. Es rentable, lo vendemos a 6 centavos y un trabajador es capaz de hacer 1.200, 1.500 en un día. Y esto es un producto que tiene mucho mercado. Avui és el primer cop que comencen a fer la tapisseria de les cadires de rodes, amb els patrons i la tela que han arribat de Catalunya. També han començat a muntar el nou model de cadira, encara que amb alguna vacil·lació inicial. No tiene que ver nada. De moment, el taller no rep cap ingrés per la feina de fer les cadires, però esperen algun finançament futur del govern cubà. El fet d'ensemblar-la allà, la mà d'obra barateix molt. La previsió és que si es poden fer tots els components allà de 84-85 euros que s'està ara, es pugui baixar a uns 20 i pic, uns 30 i pic euros. Seria una cadira per 5 o 6 mil peles. Clar, aleshores ja ho poses més fàcil que el govern pugui assumir aquesta responsabilitat. Yumil té 23 anys i en feia 4 que no tenia una cadira en condicions. A la seva mare l'han jubilat perquè se'n pugui cuidar, però gairebé no la podia treure de casa. Yumil es passava moltes hores al llit, però això ha canviat amb la cadira nova, encara que no l'han pogut portar a la gelateria com volia perquè no tenen prou diners. La saco para el parquecito, porque ahora con la silla sí puedo sacarla donde quiera. Porque sé, con eso es que ella anda, para arriba y para abajo. ¿Y qué cuesta una silla de ruedas? 70 pesos. ¿Y por la calle 120 pesos? Por supuesto, mío, no es muy grande, pero... ¿Y por la calle 120 dólares? 120 dólares. ¿Por transmano? ¿Y cuánto costó la silla? 70 pesos. 70 pesos. Por transmano. Que no hay palo impedido, pero por transmano... El que tiene dinero, 120 dólares, y tiene su silla. Ana Lídia va haver de pujar la família ella sola, perquè quan Yumil va néixer, el pare va abandonar-los. Ara els fills viuen a l'Havana, i avui són aquí només de visita. Se m'ha fet pesat, tant córrer amunt i avall, reunions que fas tard, que fer tard els puestos m'emprenya molt. I el millor és això, no? Que s'han superat les expectatives que portàvem una mica. No? Anàvem una idea una mica ambiciosa i ara en tornem encara més ambiciosos. No? I suposo que la predisposició que s'ha vist per part del govern a involucrar-se ja seriosament amb el projecte, veient això, no? que és un projecte ja massa gros com perquè el coordinem nosaltres sols. Tot bé? Tot bé. Després del viatge, els tècnics, que han tornat abans de Cuba, es reuneixen amb el grup a Sarrià de Ter per saber com han anat les gestions amb el govern i diverses empreses cubanes. Bueno, aquesta màquina és deu tenir més moderna que aquella que vam veure, que tenia 60 anys almenys. Aquesta deu tenir 25 o 30. I a més de la màquina és que hi ha gent que, tant més de saber que la fer anar, saben fer motllos. Clar, ja ens van dir el motllo gros de la roda, grossa, que no tenen maquinària que pugui fer aquestes dimensions.
però que sí que es veien en cor de fer el mollo de lo que era l'agafador de la muleta o de lo que és la roda petita de davant. Cap havia treballat en projectes de cooperació. La nostra força era això, aquesta gent que comença el voluntariat, la il·lusió, i el que ara hem de vigilar és això, que no ens faci perdre, que el fet d'haver d'agafar uns compromisos molt serios de funcionar i tenir una gent treballant laboralment, que no ens obligui a perdre aquesta il·lusió del principi que ens ha donat la força. I llavors aquí es podia fabricar... Coberta i càmera no cal que les fabriquin. Tot va començar com un gest caritatiu. Després es va convertir en un projecte atípic, voluntarista, i han acabat arrossegant l'administració cubana. Per ser un grup de discapacitats, semblen ben capaços de tot.